El nou centre polivalent, que s'ubicarà en el solar situat entre el carrer de les Eres i Vicari Camarena, just enfront de la residència de Sant Sebastià, està més a prop de ser una realitat en la presentació en societat del projecte. El Saló de Plens de l'Ajuntament va acollir un acte en el qual, per mitjà de plànols i infografies, es mostrava com serà este nou edifici, que en poques setmanes començarà a construir-se. Un espai on, ja com ha dit Diàfon, on se gestionarà bàsicament per els propis joves, tindrà, en aquest cas, xocs que els joves demanden, noves tecnologies, com pot ser la Play, ordinadors, sofans... Al costat tindrem un parc i la veritat és que queda encara el que és la definició de l'interior, en aquest cas de l'edifici, que m'imagino que farem alguna reunió en el col·lectiu juvenil per a que ells, que ja que són els protagonistes d'aquest centre, que siguin ells els que aporten les idees. A falta d'un disseny final per a l'interior, es vol crear un espai diàfan totalment polivalent, amb cristaleres, obert cap a l'exterior, on es vol donar l'opció a motivar la participació dels joves. Però més enllà de la utilitat interior, un dels aspectes més importants serà el jardí exterior, un jardí que vol integrar-se amb l'entorn. Una intervenció que busca posar en valor esta part del municipi, ja que juntament amb esta obra es va intervenir en el Calvari i també es produirà l'enjardinament de la part de darrere de l'ermita, lloc on s'ha construït un nou carril per a bicis. Aprofitant que ja tenim la zona de l'ermita, la part exterior de l'ermita, al voltant és generar un jardí o un parc que comuniquen l'edifici i l'ermita i que l'entorn el regenerem, i a l'altra banda de l'ermita també. O sigui, tant en la part frontal com en la part de darrere, regenerar-ho tot. Aquesta primera actuació de l'edifici i del jardí és en el cantó entre Vicari i Camarena i el carrer de les Eres, i l'altra és darrere entre l'ermita i la cooperativa. Les obres de construcció d'este centre polivalent i la nova zona enjardinada començaran d'ací a poc de temps. El cost del projecte ascendeix a un total de 214.170 euros i està previst que tot el conjunt de l'obra estigui finalitzat d'ací a 6 mesos.